rotllo. I a més és blanc. Què és? No, això és un rotllo de paper del cul. Ah, clar. Jo també vaig de rotllo d'una nit. No, que això és un rotllo una dona. I jo sóc un lollito de primavera. I el disculpin de rotllos tenim un rotllo poesia de gas. Tenim un rotllo de poesies en 8 temporades que no les podem ni guardar. A veure el següent rotllo, què diu? La poesia del mestre. Per tots vosaltres. Enrotlla-te. Enrotlla-te amb la poesia del Liscopín. Oi. Avui la poesia tracta de l'amistat. Una cosa que s'ha de tenir ben a prop, i si no es té s'ha de buscar. Digue'm què penses als vespres, quan la teva veu s'ajunta amb la meva. Just quan el dia es fa nit. Recordaries aquest somni sempre que m'estranyis. Els oceans i la lluna observen aquesta nit i ens miren com ens mirem nosaltres. Una llàgrima cau dels teus ulls quan ell la recull i la transforma en una més de les 1000 estrelles que hi ha a la nit, i construir així un nou ventall d'estrelles per gaudir d'elles, com dels teus somnis, com de la teva mirada, com del teu somriure i de la teva companyia. Pam a pam, des dels peus fins al cap, gaudeix de les bones amistats. El dimoni no és savi per dimoni, és savi per escoltar les lletres de la poesia.